Sabies que una factura inesperada podria arruïnar els teus estalvis? Si això et preocupa, és hora de parlar del fons d'emergència. Un fons d'emergència és un estalvi creat per cobrir només despeses inesperades, com reparacions de la casa, factures mèdiques o la pèrdua d'ingressos. Els experts diuen que el millor seria tenir estalviat entre 6 i 12 mesos de despeses. Això et permetria afrontar els imprevistos amb tranquil·litat. Per posar un exemple pràctic, si comptant les teves despeses gastes 1.400 euros al mes, el teu fons hauria de tenir entre 8.400 i 16.800. Sembla molt, no? Pots fer-ho mica en mica, però has de ser molt constant. La clau és separar els estalvis. Obre un compte exclusiu i només pel fons d'emergència, i no els toquis per cap despesa diària. Automatitza el procés amb transferències mensuals. Com hem dit, podem anar a poc, però no pots fallar cap mes. Si vols estalviar més ràpid, busca maneres de guanyar una mica més o intenta reduir el teu pressupost mensual. Us ha agradat? Doncs segueix-me per més recomanacions i no oblidis apuntar-te al repte Economitza't.